Bé, nosaltres votarem a favor d'aquesta reserva d'esmena, com ja vam fer amb el treball amb, amb comissió. Pensem que la crisi de BPA ha de portar algunes lliçons que hem d'extreure i que particularment aquestes lliçons han de passar pels reforç de l'INAF i de la UIFAN i ens sobta molt i moltíssim doncs, que es preveguin increments de personal significatius, a, per exemple, a FEDA o a CETERASA, o a Andorra Telecom, o que hi hagi una certa alegria en contractació de personal de relació especial a l'administració general i que allà on justament sembla que cal reforçar, ja sigui la UIFAN o l'INAF, doncs, no hi hagi previst eh, un increment dels, dels efectius. Abans de que se'ns digui de que nosaltres no hem esmenat en el mateix sentit que ho feia SDP, l'incrementar aquestes, aquestes partides, i vostès ja saben que fer esmenes al pressupost a vegades és complicat, perquè la dotació de recursos en una, una, una partida requereix de treure els diners de l'altra. De fet, aquest és un argument que tot sovint empren per no tenir en compte alguna de les esmenes que presentem. Però aquest discurs ha estat defensat de manera continuada el company generalista, amb motiu de diferents intervencions, amb, amb diferents aprovacions de context internacional, i estem reclamant contínuament que cal dotar de més mitjans tant a la UIF com a l'INAF, i ens ha sobtat que en aquests dos projectes de pressupost doncs, no hagin previst un increment d'efectius. Gràcies, senyor síndic.